Benvinguts siguin tots i totes a la tercera temporada de les Dones Catalanes. En aquest nou cicle repassarem la vida de 16 dones que han marcat la història de Catalunya. Veurem les seves biografies en ordre cronològic. Comencem avui, doncs, amb la nostra primera dona, Guinedilda de Cerdanya, coneguda també amb el nom de Guinidel d'Empúries. Hola, Cíntia. És un plaer tornar-nos a trobar en aquest espai per a compartir amb tothom i viatjar una mica per la història. Què ens pot explicar de Guinedilda de Cerdanya, comtessa d'Empúries? Hola, amics i amigues. La veritat, Neus, és que ja trobava a faltar parlar de la història de les nostres dones, totes especials, totes importants. Guinedilda d'Empúries o de Cerdanya, també dita Guinidel o Guinidella, va néixer a Empúries l'any 855 i va morir a Cabanes l'any 900. Als voltants de l'any 870 es va casar amb el seu cosí segon, Guifré. Aquests lligams endogàmics, que sovint fregaven l'incest, van ser molt freqüents entre els primers comtes catalans i eren tolerats per l'Església. Còmplice d'aquella estratègia política, eren temps decisius per la conformació del territori i del nou poder comtal. I no els semblava prudent involucrar altres famílies en el projecte. Guinedilda va ser molt més que la mare de la primera dinastia comtal catalana, la Casa de Barcelona. Va conservar un patrimoni particular de béns al comtat d'Empúries procedents del seu pare, com la vila emporitana de Cabanes, adquirida pel seu progenitor juntament amb la seva església de Sant Maurici. Va ser una dona que va compartir el poder amb el seu marit i va participar braç a braç en les seves decisions. En tots els documents de l'època on apareix el nom de Guifré I, ella també s'esmenta com a comtessa de ple dret, mai com a simple consort. De fet, durant el segle IX, el poder era compartit per tota la parentela i Guinedilda hi va tenir un paper especialment rellevant. Fins i tot es conserva un poema de l'arxipreste mossàrab Cebrià de Còrdova, elogiant-la. És evident que calia tenir bones relacions amb una parella que s'havia revelat prou poderosa per actuar amb independència dels reis francs i que exercien el seu poder en una àrea cada cop més àmplia, amb la legitimitat d'una pila de títols: Barcelona, Urgell, Besalú, Cerdanya, Girona i Osona, i una política intel·ligent de repoblació. Va tenir 10 fills, que van heretar al seu pare sense esperar cap ratificació real, reflectint així la plena patrimonialització del títol comtal. Guifré Borrell el va succeir als comtats de Barcelona, Girona i Osona. Miró a Besalú i Cerdanya. Sunifred a Urgell. Sunyer és associat al primer. Radulf va abandonar Ripoll i va arribar a accedir a la mitra d'Urgell. Emma es va mantenir com a abadessa de Sant Joan de les Abadesses. Quixol va perseverar en la vida religiosa. Guinedilda es va casar amb el comte Ramon II de Tolosa i encara resten les filles Riquilda i Ermessenda. Amb els seus 10 fills, Guifré i Guinegilda, també van actuar amb sentit d'estat. Prova d'això és que en va oferir 2 a l'església com a oblats, però no en un lloc qualsevol, als monestirs que acaben de fundar a Sant Joan de les Abadesses i a Ripoll, 2 llocs clau pel control del territori. Va ser en aquest últim monestir on va enterrar Guifré I l'any 897 i uns 3 anys després, probablement també Guinedilda. Moltes gràcies, Cíntia. Ens veiem la propera setmana. I tant, Neus. Fins a la setmana vinent. Adeu, adeu.